Avui anem a representar les 3 obres guanyadores. Via, Subway. Eso, el Subway. Scusi, e questa l'ha trovata il metodo italiano? ¿Cómo? No sóc de la trobada diversa? Sí, jo soc vingut pel meetup de la llengua catalínia. Catalònia. Sorry, I'm just looking for a place here. Scusi, e questa la trovata di conversazione? I'm sorry, I don't speak Spanish. El Subway. You have to take el Subway until the Valcarca Station de Green Línea. ¿Cómo se dice línea? Tut mir leid. Tu vuoi andare a Tibidabo? Jo anava al Tibidabo la setmana vinent. Però estic malalt. Quina llàstima. ¿Español? Nein, Deutsch. Que si habla español, ya lo veo que es alemán. Ludwig German. Tibidabo bello. E io lì. Que no, que la chica quiere ir al Parque Güell. Bueno, No. ¿Cómo? No. ¿Cómo que no? Jo vinc de Berlín. I tu? No, not Parkwell. No. bueno. I'm looking for the... It's but also very nice. The landscape, the history, all very green, the castle. I come from America. Also very nice, not very green, but you have Las Vegas Do you want to sell? ¿No aprende inglés en Alemania? Jo parlo una miqueta de català. La meva xicota dic venir. Doncs ella a mi em diu en català. Muy bien, Rico. Déjame ver, Marita, bonita, tu mucho más. El teu català molt bé, Excel·lent. Molt bé, sí, sí. Gràcies. Molt bé. La meva xicota de dic venir. Ai, home. Jo estudio Erasmus. Jo visc a Barcelona. Pues no me suena a mí esto de la casa Vincent. A ver si será de Van Gogh. ¿Qué pone aquí? Però que no m'he dit la contrasenya? Una contrasenya? No en sabia res. O sigui, m'acaba de dir, està ben empanat, No n'hi haurà dit res comprometedor. Em sembla que no, només que anava molt guapo i... Ja, però dels negocis no li ha dit res. Recordi que pot anar a la presó per això. Què em diu ara? No ho sabia. Però com que no ho sabia? Però vostè ha signat un contracte? Ja, però pensava que era tot legal. Però què vol vostè? Però com vol que sigui legal? Si fos legal ho faria tothom. Ai, no creia que hi hagués tanta demanda. Que ha begut vodka. No. Doncs clar que hi ha demanda. Pensi que tots els que passegen pel voltant de la Sagrada Família són com vostè. Esclar, està ple de restaurants, però no ho hauria pensat mai que fos tan perillós. Potser ho hauria de deixar. Home, no. Després de l'esforç que ha fet la xarxa per vostè. La xarxa? No ho sabia pas que hi havia una xarxa al darrere. No sé, estic marejat. Miri, si li sembla, repassem la comanda i ja pensaré si continuo. És que no ho veig clar, Però, home, una mica de valor. Ara ja ha fet el pas més difícil. La foto feia més goig. Ara se'l veu com més demacrador. No, però es nota que és vostè, Les vaig enviar les fotografies fa 4 anys. Pensava que tot aniria més ràpid. No, impossible. Ja el vam avisar. No saber la llengua del país l'hagués delatat. És un factor imprescindible. Si hem anat massa ràpids en casa i nota l'accent rus. He fet la que he pogut, en vez de pronunciar-les. Miri, aquí té una llista de coses que no pot fer sota cap circumstància. Compte. Dissimuli que ve a cambrera. Recordi, som cuiners. I un cop tens el pollastre i la vedella ben daurats, els hi fotes una mica de pebre, una mica d'oli, els emboliques amb la pasta i cap al forn i ja el tens. L'altre dia em venir uns amics a casa i van quedar encantats. Encara em parlen ara dels meus canelons. Aquesta feina? No ho sap prou. És que la cuina és molt esclava. Quan es triguen a fer aquesta recepta dels canelons? Una eternitat. 4 anys. Home, així no m'estranya que l'hagi aixecat a la merda, aquell turista. Ei, gaudeixi. Faci-s'ho bé. Faci fotografies, pengi-les a Instagram i sobretot no s'oblidi de compartir-les amb el nostre hashtag Coixinet Ciutat Nova. Si no fa, quedarà fora del concurs. Tenim temps de penjar les vostres propostes i fotos i aconseguir likes fins al 31 d'agost. La foto que hagi aconseguit més likes guanyarà un programa per objectius valorat en 100 euros. Escolli entre salut, esquena, perfeccionament o perdre pes. La foto guanyadora la donarem a conèixer l'1 de setembre per les nostres diferents xarxes socials i canals habituals de la nostra empresa. Així que... Així que, de què?
Li segueixo explicant el programa. Encara no m'ha de dir-li la sorpresa final que li hem reservat per acabar la seva primera nit. Vinga, va, ja veurà. Que a mida que vagin passant els dies, ni se n'adonarà que tot està tan organitzat. Tot plegat s'anirà adaptant a vostè com si d'un guastre creix. No s'ha de preocupar per res, i menys aquesta nit. Vingui, segui'm. Farem un exercici d'imaginació, d'acord? Tanqui els ulls. Tanqui els ulls, va, fills de mi. Imagini's unes copes mastelles. Una combinació entre divulgació científica i uns suggerents còctels creació de David Rius. Una imaginativa i deliciosa proposta pensada en clau astronòmica. Un bon repte pel caçador de somnis. Un bon barman ha de saber preparar els millors drinks pels seus clients segons el seu estat d'ànim. Vostè li diu com es sent i ell va i li prepara el còctel exacte que necessita. Ingredients de qualitat, indret excepcional i bona companyia. Li diu alguna cosa el nom de Lluna de Drap? Perdoni? Lluna de Drap, senyor Jiménez. Què? S'ha quedat sense paraules, oi? Els racons més íntims i sovint més inexplorats de la persona per tal de fer de l'estada a la ciutat una autèntica vivència personal, singular i intransferible. El que creu que